Doncs el que m'ha portat a apuntar-me al Fitness Factory és per estar més actiu en el meu dia a dia, perquè jo treballo d'una feina molt sedentària i necessito una mica més d'activitat i per millorar la postura de l'esquena i simplement desestressar-me una mica de la feina. Doncs, bueno, ara mateix porto 4 o 5 mesos més o menys apuntat i vull dir que fa molt poc que he començat, però vaig notant una molt bona evolució perquè al principi notava que començava amb un nivell molt baix i que costava molt arrencar, sobretot amb el cardio, que és una cosa que és difícil d'agafar ritme, no? I bueno, ara ja estic anant 2 dies per setmana al gimnàs, també vaig un dia a la piscina i estic molt més acostumat a fer l'exercici diari i està molt bé perquè a la que acostumes a agafar una rutina i vas tenir constància, doncs és una cosa que t'ajuda bastant a millorar molt ràpida. Doncs els canvis que he notat al venir al gimnàs, sobretot a nivell mental, com jo tinc una feina de molta concentració, em va molt bé venir al gimnàs com per una mica com despejar, no? Es diu la ment. Em va molt bé perquè com jo estic molt concentrat normalment a la feina, llavors quan vinc aquí intento no pensar molt en el que estic fent, no donar moltes voltes a la feina o al dia a dia i és una activitat que m'ajuda molt a relaxar-me i a desestressar-me una mica d'altres activitats més mentals. El que més valoro d'entrenar aquest espai, doncs, ara mateix és la piscina, que és una cosa que m'agrada molt, i a més, doncs, les múltiples sales que hi ha aquí, que la veritat és que són bastant grans i hi ha molt d'espai per fer moltes activitats. Si hagués de recomanar el gimnàs a algú, jo li diria, sobretot a les persones com jo, que tenim feines de molta concentració i que estem tot el dia asseguts, és que vinguin per això, per despejar-se i per activar el cos, que és molt important per al dia a dia, que al final és el que et fa el curar.